sin estirar de la correa, sin decirle nada al perro, solo acercándonos a cada obstáculo, igual que tenemos el monopatín, y que ellos vayan haciendo, poquito a poco. Es tracta d'un dels tallers gratuïts que l'Ajuntament ha organitzat a través de l'associació Udols amb l'objectiu de millorar la convivència entre defensors i detractors dels animals a la ciutat. Es un poco pues, para perros que tienen miedo pues, a niños que corren, monopatines, todo elementos que se mueven y que a veces pueden provocar pues, conflictos con los que no tienen perros. La que mínima que el gos vol saludar el nen o l'olor al nen perquè el nen li ha cridat l'atenció, ai, este perro, no sé què, o sigui, qualsevol cosa, o sigui, si és una persona que odia els gossos, tot és un problema. Els assistents al taller han pogut aprendre algunes tècniques per controlar i mantenir els seus gossos tranquils. Los perros en la ciudad suelen tener bastante estrés y muchas veces por desconocimiento pues, no sabemos cómo ayudar al perro para que sea relajado en un entorno como este. De vegades la convivència entre propietaris i detractors dels gossos es fa complicada. Per això l'associació Udols ha fet un recull de la normativa municipal referent als propietaris de gossos. Hi trobarem, per exemple, quant temps pot estar sol a casa l'animal o els llocs on poden passejar sense corretja. Tota aquesta informació es pot descarregar al web de l'entitat.